parlar el més alt possible, però sisplau, si podeu estar una mica calladets, és que si no, no arribo, eh? Bon dia a tothom, com ja he dit, avui celebrem la inauguració d'aquest local de l'Ateneu Independentista d'Hostafrancs, Espai Basset. Hem volgut convidar i fer una salutació a un conjunt d'entitats i organitzacions amb les que tenim objectius comuns i amb qui esperem tenir l'ocasió de treballar conjuntament per fer d'Hostafrancs un barri viu, combatiu i capdavanter en la lluita per fer uns països catalans lliures i socialistes. Sense més preàmbuls, començarem cedint la paraula a diverses entitats i col·lectius. La primera és la Maria, que és de Barcelona en Comú i també treballa a l'Ajuntament del nostre districte. Hola, Maria. Hola. Bé, jo només volia donar-vos l'enhorabona a totes. És un orgull que aquí a Sants, per molt que sembli que sempre diuen que és un espai on hi ha molta gent, moltes entitats i moltes organitzacions, i que és, som un barri, tot el que és el Sants-Montjuïc, som un districte molt combatiu. És un orgull veure que tot i així seguim obrint locals per millorar la lluita i per seguir lluitant per un objectiu comú com és el socialisme que comentava la companya. I res més, simplement esperar que us vagi a tots molt bé, que funcioni molt i, com ella ha comentat, doncs que puguem teixir noves aliances i puguem seguir lluitant. El representant de Sants Montjuïc per la independència? Sí? Aquest paper ja no el necessito. Bueno, hola, jo soc de Sants Montjuïc per la independència i m'han enxufat aquest marrón de parlar aquí, Jo només us volia dir que us felicitem i ens felicitem tots per la inauguració d'aquest Ateneu, que jo crec que ens servirà doncs, per treballar per la independència. Vull dir, el nostre local està aquí al carrer Alcalé, és aquí al costat, i suposo que farem moltes coses conjuntes. Felicitats! Hola, bon dia. En representació d'Òmnium Cultural, Sants Montjuïc, també cal que us felicitem per aquesta iniciativa, no només pel fet de ser un Ateneu independentista en el qual ens sentim molt representats, sinó també pel focus cultural que això pot arribar a ser. Ens interessaria molt col·laborar amb aquest Ateneu, així com mantenir una constant activitat conjunta. Pensem que el fet que hi hagi una editorial aquí, just aquí al damunt, això hauria de ser Hostafrancs convertir-se en un nucli ben potent de nivell cultural, que es puguin editar molts llibres com els que ja comencen a editar. Moltes gràcies i felicitats. Hola, bon dia. Procuraré ser breu perquè hi ha molta gent i molta gana. D'entrada, felicitar-vos per la inauguració del local, felicitar-vos per l'esperit del local, que és un local que es defineix com a obert, com a plural, com a un local disposat a treballar amb tothom. Des d'Esquerra Republicana de Sants Montjuïc, només dir-vos que no només us felicitem, sinó que ens oferim a col·laborar amb vosaltres en tot allò que ens necessiteu. I esperem que això sigui un model d'èxit i que es faci extensiu d'altres barris, no només d'aquest districte, sinó d'aquesta ciutat i de tot aquest país. Felicitats i bon dia a tothom. Bon dia, jo vinc en representació del Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans i, bueno, com han dit les companyes, donar-vos la benvinguda, felicitar-vos per haver pogut obrir el local independentista d'Hostafrancs i, bueno, estem segures de que treballarem conjuntament, bueno, quasi obligatòriament perquè compartim la seu i compartim inclús el lavabo, crec, o sigui que, felicitats i molts ànims. Des de la CUP de Sants Montjuïc volem felicitar els veïns i veïnes que han impulsat aquest Ateneu. Ja tindrem un nou espai de dissidència, com els que ja comptàvem a Sants, a la Marina, al Poble Sec. I, bueno, res, felicitar-vos i que duri per molts anys i que fem molta feina conjunta. Bon dia a tothom. Des de l'AGIS, l'Assemblea de Joves Independentistes de Sants, també volem felicitar tots els que han participat
i de ben segur que participaran en un futur en la col·laboració amb aquest espai per enfocar doncs, el barri cap a una lluita reivindicativa, per enfocar el país cap a la independència i sobretot cap al socialisme i la lluita de classes. Moltes gràcies. Hola, bon dia a tothom. Jo vinc en nom d'Edició de 1979. És una editorial que té el seu domicili social aquí, precisament. Com ha dit August, a dalt ja té un magatzem, etc. Aquí se'n fan les reunions. Aquesta editorial té 3 anys, farà justament aquest abril. Portem publicats 14 títols. És una editorial d'orientació independentista d'esquerres. El darrer títol us l'ensenyo per si el voleu comprar, és aquest sobre Manu de Pedrolo, una figura que ara ho estàvem comentant que caldria recuperar, sobretot en la seva vessant assagística política, perquè està bastant oblidada. I llavors us animo, evidentment, a compartir aquest espai i a ajudar l'editorial, que ara serà una mica menys clandestina, en el sentit que tindrà aquí una vitrina i farem que sigui un punt de referència, tot i que els llibres es comercialitzen arreu, és a dir, que es poden trobar a les llibreries, etc. Vull dir que que té un circuit comercial normal, que podria ser millor, però que el té. I us animo a donar suport a l'editorial comprant els llibres o subscrivint-los. Directe, sí. Perdoneu, eh? Com a poble lliure, bueno, simplement felicitar l'existència d'aquest Ateneu, sobretot l'existència en aquest barri, l'existència de la capacitat d'obrir-se i d'acollir la diversitat d'entitats per l'objectiu que tenim tots i totes, no? Que és la constitució d'una república catalana independent, socialment avançada i com més aviat millor. Per tant, com més estructures d'aquest tipus fem i com més unitaris treballem, doncs més aviat hi arribarem. I per tant, doncs, felicitats i endavant les atxes i visca la terra. Com a president de la Federació d'Entitats d'Hostafrancs, donar-vos la benvinguda al barri d'Hostafrancs. La veritat és per nosaltres és és una satisfacció, no?, que entitats com la vostra puguin venir i a més que ens ajudaran a fer un barri més cultural i més social. Per tant, segur que trobarem punts de connexió per treballar plegats i res, donar-vos la benvinguda i molta sort. Bon dia a tothom, des del Secretariat d'Entitats de Sants, Hostafrancs i la Bordeta, donar-vos l'enhorabona per aquesta iniciativa. Esperar, jo no vull dir que duri per molts anys, vull dir que duri per molt pocs anys, perquè voldrà significar que hem assolit l'objectiu, que el nostre país funciona i a sol, i a partir de que aquest nou país que estem construint, Catalunya, funcioni, allargarem i donarem tot el suport a la resta dels països catalans, les Illes Balears i el País Valencià, que ara sembla que ja comencen també a tenir brots, més brots, ja n'hi havia, però tenir més brots independentistes, i per tant això, repeteixo, donar-vos l'enhorabona per la benvinguda i per la iniciativa i esperar que d'aquí pocs anys funcioni aquest local, però no posem Ateneu independentista, sinó que li posem Ateneu, el que sigui, d'Hostafrancs. Moltes gràcies per aquesta iniciativa i endavant i visca la terra! Molt bon dia a tothom. Soc vocal de l'Associació de Veïns d'Hostafrancs i estic molt contenta i estem molt contents de que hi hagi una iniciativa com aquestes i m'adhereixo totalment a tot el que s'ha dit fins ara. Tenim molta feina, hem de treballar tots junts pel bé de la nostra terra i pel bé del món. Gràcies. Des de l'Ateneu Independentista d'Hostafrancs us volem donar totes les mostres de suport, estem molt, molt agraïts. Ens comprometem a que aquest espai esdevingui una antena d'irradiació de cultura. En aquest sentit, la propera setmana presentarem un llibre, teniu aquí les hores, l'autor i la presentació, i també una revista de divulgació històrica. Volem ser un espai al servei de les organitzacions que lluiten, on només començar ja s'hi reuneix l'Assemblea de l'Ateneu, l'Assemblea de Joves Independentistes de Sants,
Poble Lliure i Edicions del 1979. És un espai de trobada, obrint de forma fixa totes les tardes, vespres, dels divendres, i en definitiva on el veïnat trobi un espai adequat on poder desenvolupar els seus projectes. Moltíssimes gràcies per la vostra assistència. Moltes gràcies. Independència! Independència!